Hola, sóc l'Anna Gibert, sóc òptica optometrista de professió. Doncs fem la revisió visual i un cop veiem que necessites algun tipus de vidres o alguna correcció, doncs depèn del que necessitis, triem la muntura, fem els vidres i hem de fer les ulleres. També veiem ulleres de sol, per descomptat, graduades o sense, a part de la revisió visual que ja us he dit que fem. Us espero la meva òptica, per el que necessiteu, us puc aconsellar amb el que sigui i a part doncs, també és un dels establiments que podeu practicar el català. Vinga, fins aviat!